Borja Morgades puja l'ample escala a la Imperial de Cas Baró, el casal senyorívol més antic de Ciutadella. Una escena que es repetirà més d'un cop durant les festes. A dalt l'esperen la seva dona, la barcelonesa Isabel Parellada, i els seus quatre fills. La darrera vegada que un caixer senyor titular va sortir de Cas Baró, el títol nobiliari més antic de Menorca, va ser fa 40 anys, quan presidia la festa el seu conco, José María de Olivar Ordis. Des del moment que he estat nomenat, ja sempre he tingut el cap centrada en Esborn. Són les coses que et fan respecte, la veritat. He tingut un gran recolzament de la meva dona i els meus fillets estan molt, molt contents. La capacitat de constància i de sacrifici. Me vaig tenir que viure unes oposicions per poder treure el títol de notari i crec que això m'ha ajudat molt. A dins, una enfilada de sales comunicades entre si, encarades en la façana principal, enlluernen a qui visita el casal. Tot el palau es conserva amb exquisit gust i arrelada estimació. El mateix gust que la dona del caixer senyor Isabel i el conco del noble José María han posat en cada detall de la celebració. Sobretot els temes de la casa. I després, doncs, sí, doncs, fer els feixets de puros que pels caixers i bueno, una mica tot. El tema de la indumentària del caixer senyor. Consell que estigui relaxat i que disfruti a la festa. Bueno, tot el que pugui. És un cop a la vida i és una experiència boníssima i crec que s'ha de disfrutar molt. Els carrerets empedrats de Santa Clara ja esperen la gernació que s'hi aplegarà per sentir el primer toc de Fabiol. A Cas Baró ho tenen tot a punt.